Hola, sóc la Iolanda Cotonat i sóc pintora i us vull convidar a visitar el meu estudi. Benvinguts al meu estudi. Aquí és on treballo habitualment, preparant els meus quadres i on rebo els meus clients quan venen a buscar alguna obra que els agrada per les seves cases o a encomanar algun quadre fet al seu gust. Quan no estic aquí, també vaig a treballar a donar classes de dibuix i de pintura en diferents pobles, entre d'altres al nostre, al Palau d'Anglesola, a l'Associació de Dones, que segurament que per la festa major d'estiu heu anat a visitar l'exposició que fan de tots els quadres que han fet durant el curs. Aquí teniu caricatures que també faig, no sé si m'heu vist alguna vegada en alguna fira, fent caricatures en directe. I també vaig a pintar en concursos de pintura ràpida. On se fan quadres durant un matí i hi ha molts pintors pintant pel carrer. Veieu que hi ha quadres encara per començar, hi ha quadres a mig fer. Sempre m'agrada treballar amb diversos quadres a la vegada i així, quan me'n canso d'un, me fico en un altre. Tenim diferents materials, per exemple, això està fet en pastel. Que potser ho heu treballat a col·legi. Són guixos de diferents colors que deixen una polseta que es reparteix pel paper. Aquest està fet amb pintura a l'oli. Veieu que tinc molts colors diferents. Que es barregen a la paleta, on surten tonalitats encara més diferents, amb molts pinzells de diferents mides. I aquests estan treballats amb llapis. Sí, amb llapis com els que feu anar vosaltres. Però també amb carbó en pols. Ara us l'ensenyo. Veieu? Carbó en pols, molts llapisos, i aquest només està començat. Ara us ensenyaré una mica com treballo aquest quadre. I ara us proposo una petita activitat per pintar vosaltres a casa, que com que segurament potser no teniu materials com els que tinc jo, doncs us proposo pintar amb algo que segur que tothom té, amb cafè. Si no teniu cafè instantani, també podeu fer amb el cafè normal. Llavors necessiteu un bloc de dibuix, si no en teniu, doncs amb un foli va bé, però millor un bloc perquè el paper és una mica més gruixut i com que treballarem amb aigua no es farà malbé tant. Llavors necessitareu algun pinzell, una miqueteta d'aigua. Primer dibuixarem una miqueteta
algo senzillet perquè ho pugueu fer tots. Farem una papallona. Farem suau, que no es vegi molt el llapis. I ara ficarem una miqueteta d'aigua al cafè. Farem a compte. Llavors, si agafem poquet cafè, el color serà més clar. Farem que es desfaci bé. Ara farem una pintura més fosca. Jo ja sé que és millor viure així amb tot el que faig que perseguir el camí, perseguir-te el pas sense cap norma escrita que em digui què he de fer o em digui qui he de ser. Mai m'ha importat ni com ets, ni què vols, ni amb qui vols estar. L'únic que m'ha importat que siguis de veritat i no pensar-hi massa ben lluny del que diran, del que diran. I ara una cançó ressona des del cor i fent el salt al món travessem els horitzons i després de tot quan només quedem tu i jo s'ensorrarà la por. Jo vull viure així i ser lliure cada pas. Jo ja sé que és millor volar lluny aixecant el vol i és que al final del camí l'has de fer tu sol, lluny de tota drecera, vivint aquest moment, lluitant cada moment. L'únic que vull és sentir, no fer cas, viure cada instant de la corrent que ens aïlla, que ens vol ofegar i fer-ho sense pressa, que quan no et vols fer gran la vida et fa gegant. I ara una cançó ressona des del cor i fent el salt al món travessem els horitzons i després de tot quan només quedem tu i jo s'ensorrarà la por. Jo vull viure així i ser lliure cada pas. Llavors espereu que estigui una mica sec i si voleu, amb una mica de paper de vàter, també podeu absorbir una miqueta l'aigua que sobre. Però millor deixar secar al sol. Quan ja està sec, podeu insistir amb el cafè més concentrat en les parts que voleu que siguin més fosques. Les torneu a repassar. I això ho podeu fer tantes vegades com convingui. Podeu fer algun dibuix a les ales.
més o menys igual, els dos costats. I ja per acabar, si voleu, perquè no sigui tan avorrit, podeu fer 4 escatxics a la resta de la fulla perquè quedi una mica més ambientat. I ja està. Espero que us hagi agradat i que us quedin unes papallones molt xules.